Ei, molt bones a tots, aquí has trucat en un nou vídeo. Aquest cop no és de Minecraft, és del DC Universe. Alguns sabreu ja de què va el joc, jo bueno, us ho tornaré a dir, és dels superherois de DC Universe. Bueno, els de DC, el Superman, el Batman i tots aquests, ja sabeu quins són ja. I bueno, en aquest videojoc, a part de que és online, teniu el vostre propi heroi. El podeu anar personalitzant, i a mi jo aquí tinc tot guapo. No és l'armadura que em tinc ficada, o sigui que no és que ho hagi escollit jo, bueno, els colors sí. Però igualment, com veieu, m'he ficat la seva velocitat, que és la velocitat de desplaçament. Ara sí. Quina pose, això sí que queda guapo. Bueno, pues... Hi ha diferents poders, com gel, foc, màgia, naturalesa, que són plantes i coses així. I també tenim la velocitat de desplaçament, tenim la de velocitat aquesta, del flash. Tenim per volar o tenim per fer acrobàcies, que a mi, mira, no m'agradava ni volar ni les acrobàcies, així que velocitat. I de poders, doncs mira, de poders m'he agafat el gel. Soc l'home de gel. Anda, que no mola. I tinc d'armes, tinc un parell de martell. Ah, no, tinc un martell o no? Tinc dos. Ah, sí, veus? Tinc dos martells aquí, tu guapo. Ui, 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 ui. Vale, ja m'has vist prou. Adéu. Sí, bueno, ara jo ho deixo. Estava... Allò era un enemic, un villano. Era un villano, que és que si trobes el villano, pues has de lluitar contra ell. Bueno, si vols, no sé que et trobis un villano que no pugui lluitar. Perquè et pots escollir o ser un heroi o ser un villà. I bueno, ja sabeu, no? Héroe contra villano. Que veiem si trobo per lluitar contra aquest tio. On està? Ah, mira tal, està allà. Tri-tri-tri. Cucu. Solo tengo que sujetar esto así y girar y esto. Una nata que te otro, casi está. ¿Qué pasa? Toma. No puede uno ni tomarse un descanso. No. Si ets així, no. Bueno, com veieu, aviam si alguns reconeixeu... Aviam... Com mola això. Un baton. Bueno, tornaré al d'això. Aviam, pujaré una miqueta més amunt. Aviam, amunt, amunt, amunt... Val, aviam... Alguns potser Ahà, ets un baton, després vaig a per tu. Algú reconeixereu que és això? Sí, és... Metro City? Metro City? Sí, crec que és Metro City. Bueno, la ciutat del Superman... pots anar a la ciutat del Superman o a la ciutat del Batman, però jo prefereixo aquesta, m'agrada més. Hi ha més civilització que no pas Gotham. Aviam què més, què més. Aviam si... Què passa? No puede uno ni tomarse un descanso. Com veieu, anar lluitant, agafo experiència, hi ha missions... Mira, allò és el... Seria com l'espawn dels dolents. Allà jo no puc entrar. I si mates a un villano, doncs apareixeria aquí un altre cop. Després un ratet. I m'estic liant perquè com que encara no sé suficient del joc com encara no sé del joc com per poder explicar tot definit, doncs us recomano que el proveu, teniu la descàrrega gratuïta, és com el LOL, o sigui, tu pots jugar online, però si vols pots pagar. I pots tindre, no sé, més poders i coses així. Aviam què més. Què puc fer més? Alguna locura. Ui... Bueno, no... Mira, un malo maloso. Un villano... ¡Ah! ¡Apágalo! ¡Apágalo! Demonio de la ira. Toma, demonio de la ira. Toma, demonio de la ira. Per pringat.
Sí, hem matat el dolent. Muere. Anda, mira quina supervictòria que algú ha aconseguit. Bueno, sí, aquí ja trobes coses rares. Diario del preservador. El último grimorio era una edición limitada. Los centinelas de la magia están para... Bueno, no, hi ha moltes coses rares. Aviam si entra algú que sàpiga més del tema i m'ajuda. Ui... Què collons? Això em fa mala pinta. Mira, ara ve un villano i m'atacarà el villano, ja veuràs. Fantàstic, m'ha matat. Bueno, ja ara ja sabeu què és el que passa quan et maten i tot això. Ja també fan esdeveniments cada no sé quants temps, jo n'he vist dos, així que... Hi ha diversos, hi ha herois... Hòstia, quin golem. Bueno, hi ha dos d'això... De què estava parlant? Ah, sí. Bueno, això, ja sabeu... que entreu, ja us deixaré el link perquè us el descarregueu. Jo el vaig deixar tot una nit. Listo para combatir a los malos. Vaya, que fuerte pareces. Gordi... Bueno, doncs pues això, ja veieu, el joc té bona pinta, tant gràficament com de jugabilitat, així que... Descarregueu-vos. Trenton està aquí, listo para combatir a los malos. I bueno, doncs... Pues, el vídeo d'avui ja el tenim. Vaya, que fuerte pareces. Així que ja sabeu, us el descarregueu, el proveu, jugueu, i si el teniu en el... I si esteu en el grup del... tant del WhatsApp com del Telegram, pues, si esteu jugant, pues, aviseu. Plof. Doncs bueno, gent, pues, fins aquí el vídeo d'avui. Espero que el veieu molta gent i us fiqueu en el joc. I fins la pròxima setmana. Adéu.